Jo estic sempre intentant no ser esclau. I cada vegada el sistema apreta més i intenta esclavitzar-me més. Però jo cada vegada sóc més rebel. Ha vingut ací a la Terra el ser humà a tindre enfermetats, a patir. Això ho dia la Santa Madre Iglesia Catòlica, que és tot mentira. La gent ha viscut sempre al camp, no tota la gent, però una gran part de la gent ha viscut en el camp per produir productes de qualitat per a la gent de la ciutat. Això són les línies mestres, desestructurar aquesta política que n'hi ha de les grans ciutats, perquè ahir la majoria de gent el que està és patint.